A Cabrassa, ous. Hola, bon dia. Ous. Bon dia. Ous. Ous, una beseta. Anem a esmorzar? Vinga. Amb el pa. Esmorzar, estem esmorzant. Molt bé. Molt bé. L'Iker té 11 anys, té autisme i és un nen molt alegre, molt expressiu. Què toca ara? Hosti. Vinga, va. Vols que ho compra? Me lo compra. Vinga, la carona. Ous. Croquetes. Ous. Molt bé. Ara t'ajuda. Que algunes? La idea que jo tenia de l'autisme era una mica d'igualar a la gent i no, i cadascú és molt diferent. Que això potser és una cosa que jo no sabia, no? Molt bé, carinyo. Així. Opa. Ara. Ben contents. Estàs content? Molt bé. Vinga. Hola. Què tal? Què tal? Com Com estàs? Aquí tenim... Aviam si coneixes a l'Iker. Què està, per jugant? Sí, ara estàs aquí escoltant música, que li agrada molt. Hola, Iker. Mira, què li dius hola a la Clara? Iker, li dius hola a la Clara? La Clara, hola. Adéu. Oi, que et fa un petó, a veure? A veure. T'està fent un petó. Molt bé. És hola. He vist que s'ha expressat amb supernaturalitat. O sigui, érem dues persones que ens expressaven, ell amb la seva manera d'expressar-se i jo amb la meva, no? I amb això ja dius, ja està. Què li has explicat a la Clara que t'agrada passejar? T'agrada molt passejar? La música, passejar, nedar, aquestes coses, és com el seu moment de llibertat. Total. I entenc que la comunicació l'heu anat fent entre els dos i, bueno, i entre tota la comunitat que tracteu amb ell, no? La mama t'ajuda a escurar, oi que sí, carinyo? Sí, el iogurt, cada dia ajuda a Clar. escurar el iogurt. Sí, la veritat és que la comunicació... Jo haig de dir que el que més m'ha ajudat a mi és formar-me, sobretot. He fet molts cursos d'autisme. Crec que és qualitat de vida pels dos. Clar. Perquè ell veu que jo l'entenc i llavors jo també el puc ajudar, no? Clar. Però al començament era... O sigui, és que navegaves per un desert tot el dia, saps? I deies, i ara què vol? Em poso en el lloc aquest, no?, de la impotència, de no... de dir, és que no sé què vol i com el puc ajudar o què m'està dient, no? Exacte. Això ha de ser realment un procés molt complicat. És complicat al començament, però després evolucionen, no es queden allà estancats. Si tu li dones les estratègies i li dones i l'ajudes i vas en els llocs adequats a fer teràpies i això, evolucionen. Sí, tenim la casa aquí adaptada... Està Hi ha súper, ja veig. pictogrames per tot arreu. I explica'm això dels pictogrames, o sigui, és que l'heu d'anar fent perquè entenc que, ostres, en té moltíssims de pictogrames, Sí. no? O sigui, això ho aneu fent vosaltres? N'hi ha uns establerts o...? Normalment són dibuixos, vale? Llavors, al començament vam començar amb fotos reals, perquè no era capaç de fer el que es diu la globalització. Ell, quan vol alguna cosa, ve aquí, ho busca... Normalment, sí. I és capaç de fer-te una frase. Sí. Comporta una sèrie de coses, no? Ja, Perquè has de buscar clar. les imatges, cada vegada que vols fer alguna cosa, doncs, bueno, necessites anticipar-li una mica, llavors has de crear, doncs això, doncs, què sé, avui anirem al parc. Sopar. Sopar? Estàs caminant, oi? No t'agrada passejar, Iker? Ai, quins somriures per Déu! Ell necessita estar sol, necessita la gent que... És un nen molt carinyós. Perquè sempre diuen que si les persones amb autisme, que si són això, no? Que si són fredes, que si no, saps? Que si són distants, que volen estar aïllades, no és veritat. O sigui, no estan ni estan aïllades del món ni res. Viuen al mateix món que nosaltres. El que passa que, bueno, que l'entenen d'una manera diferent. Clar. A veure, què toca ara? La tele. Vinga, anem-hi. Quin vols? És el de la granja? Vinga.
Ara fa carro comprar. El carro compra. A comprar ous. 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 Quan ell crida així i repeteix una mateixa paraula, Quan es repeteix moltes vegades una paraula o una frase, és el que es diu una ecolàlia. O sigui, hi ha un moment d'ansietat, Sí. hi ha determinades paraules que ell li produeixen cert plaer, ell mateix es va dient aquella paraula i és com, saps? De cop es va relaxant, saps? Es calma, un mantra. Exacte, sí, és com això, és com un mantra, no? Poder llegir aquestes coses és el que jo penso que ens falta molt com a societat, Sí, no? sí. A vegades costa perquè la primera imatge que dona és de com si fos un nen maleducat o un nen, saps? Si jo estic a un transport públic i de cop comença a fer de les seves, de cridar i no sé què i tal, ja veus la gent com reacciona i et comença a mirar i no sé què, no? I jo els explico amb naturalitat, no passa res, el meu fill té autisme, depèn què necessita expressar-se d'aquesta manera i ja està, i no passa res, no? Jo el que he pres de l'Iker és aprendre'm a relacionar amb una persona que té unes capacitats diferents i que ens podem relacionar perfectament. O sigui, que segurament jo tindré dificultats per entendre potser el que vol o expressar-me què li vull fer entendre, però que tot és provar-ho.